que el dia 20, grup MIFES, conjuntament amb el Consell d'Esports de la ciutat d'Olot, es portarà a terme una jornada d'atletisme en cadira de rodes i després un joc sense barreres, que el joc sense barreres que us explicarà en Miquel. Aquest esdeveniment es portarà el dia 20 de maig a les pistes d'atletisme a les 9 del matí en uns 100 alumnes de les escoles d'aquí de la ciutat. O per què fem aquestes activitats? Nosaltres fem aquestes activitats, diguéssim, perquè els nens i nenes prenguin consciència de les dificultats que té una persona amb mobilitat reduïda, no? I de primera mà que coneguin els entrebancs que es troba el dia a dia que porta, diguéssim, totes aquestes persones. Per això nosaltres volem conscienciar a tots els nens i nenes de les dificultats que té aquestes persones amb mobilitat reduïda. Com ha dit, es farà el divendres, el de la primera setmana, a l'estadi de l'atletisme. Vindran dues escoles, concretament es faran dos torns. El primer torn vindrà a l'escola Malagrida, nens de sisè, nens i nenes de sisè, i el segon torn vindrà a l'escola Morrot. Val? Juntament amb MIFES, nosaltres posem el suport tècnic i s'han preparat quatre proves. Eslàlom amb cadira de rodes, entenem amb els conos, cursa amb cadira de rodes de 40 metres, 40 metres de cursa amb deficiència visual, o sigui, els nens i nenes van tapats dels ulls i els acompanya un monitor, i la bòxia, que és la gent amb trastorns severs, que és amb un aparell a la boca, bueno, ho vaig veure l'any passat jo, amb un aparell a la boca ens deixen anar una bola i l'han de... ens tindríem com la petanca, no? Donada la valoració positiva de la primera jornada que es va fer l'any passat, doncs s'ha decidit repetir i esperem, confiem i desitgem que durant molts anys puguem continuar col·laborant, juntant amb els botiguers, per poder continuar aquesta jornada. Pensem que és important que els nostres nens i nenes prenguin consciència que, bueno, hi ha gent que té certes dificultats per desenvolupar una pràctica esportiva i que tots i totes tenim dret a fer aquesta pràctica esportiva.